Ja se n'havia parlat fins i tot amb duríssimes crítiques del sindicalista Lorenzo Bravo i avui el govern ho ha confirmat. Es reduirà la totalitat dels anomenats lliberats sindicals institucionals a l'administració pública i també se suspendran les subvencions als sindicats en representació a l'administració. Aquesta mesura deixa en suspens, per tant, l'acord amb el darrer govern Mates que els donava dobbers i tens per damunt del mínim que marquen lleis com l'Estatut dels Treballadors. El govern, en un comunicat fet públic avui a hora baixa, assenyala que s'estalviarà 205.000 euros cada any d'aquestes subvencions eliminades i 41.000 més per any del lloguer de locals pels sindicats. Ara tots hauran de fer servir el mateix local de 300 metres quadrats i propietat del govern. Els sindicats fan esment del perjudici que la rebaixa de dobbers i tens als sindicalistes públics tindrà en els treballadors i avisa del mal laboral que això pot fer en àrees clau del servei públic com l'educació i la sanitat. Així mateix, UGT dona per trencada les relacions amb el govern per la forma en què ha pres aquesta decisió. El tema de les subvencions és una quantia petita que afecta l'àmbit de la comunitat autònoma, de la funció pública, i no és una quantitat que ens preocupi. És una petita assignació que hi havia per fer acció sindical dins aquest àmbit, però no afectarà des del sindicat, des de la confederació, ho podrem assumir perfectamente. Preocupa más la sanidad y la educación, en que son colectivos muy amplios, son cerca entre los 2 de 45.000 trabajadores, muy dispersos, centros de salud en toda la comunidad, en los pueblos, Menorca, Ibiza, y educación 3/4 de lo mismo. Va a ser imposible llegar a todos estos sitios, recoger las aspiraciones de los trabajadores y bueno, en realidad a quienes están perjudicando es a los trabajadores.